Ja fa temps que el robatori de coure és un mal de cap per tot tipus d'empreses, però és que, a més, malgrat totes les mesures per posar-ho difícil als lladres, aquests robatoris van en augment. Rosa Talamàs. Quins són els motius? D'entrada, perquè hi ha coure per tot arreu. És un dels materials més utilitzats per fabricar els cables elèctrics. I si ens hi fixéssim, veuríem que tots nosaltres vivim envoltats de coure. Les línies telefòniques, l'enllumenat públic, els panells d'informació de les carreteres, la xarxa ferroviària... Molt d'aquest coure està col·locat en punts relativament accessibles i, per tant, és susceptible de ser robat. Fixem-nos en les dades que ens han donat un parell de companyies. Només Movistar, en tot l'any passat, va patir 503 robatoris de coure. I en el que portem d'any, de fet, el primer trimestre ja n'ha batit 124. Si comparem el primer trimestre del 2013 amb el primer trimestre del 2014, veurem que hi ha hagut un augment de robatoris del 65%. Mirem ara la xarxa ferroviària catalana. Aviv, l'any passat, va presentar 673 denúncies per robatori de coure. I el primer trimestre d'aquest any ja n'ha presentat 184. Comparant també els dos trimestres, veiem que, veiem que l'augment és del 30%. I a què es deu aquest augment dels robatoris? Doncs, sobretot... Tot el fet que el coure té sortida i a bon preu. Aquesta gràfica és l'evolució de la cotització del coure en els mercats financers des de l'any 2008, just abans de la crisi. El 2008 el coure estava a 3,3 dòlars la lliure. Després, arran de la caiguda de totes les matèries primeres, va arribar a 1,3 dòlars la lliure. Va tornar a pujar i ara mateix està als 3 dòlars, un preu real, segons els experts, i que, segons diuen, no té un factor especulatiu darrere. Treballen de nit perquè afecti al mínim la circulació dels trens. Estan posant formigó damunt dels cables de coure. Un sistema car però efectiu perquè d'aquesta manera és molt més difícil robar el material. En aquest altre punt estan tapant amb terra les canaletes on hi ha els cables per amagar aquest metall avuitant sol·licitat són el que des de di fenomenen punts calents, trams de les línies ferroviàries on els han robat reiteradament i per això apliquen mesures extraordinàries. Durant tot el dia agents de seguretat contractats per la companyia també patrullen pels voltants de les vies. Aquí s'ha detectat un corte de vallado para para entrar a robar a la traza, entonces ahora se ha avisado al centro de control, a las fuerzas de seguridad y se está reparando para que evitar que vuelvan a entrar. En el cas ferroviari, acostumen a robar aquests cables del sistema de comunicació, col·locats sempre en paral·lel a les vies. Però no només hi ha coure a les vies de tren. De fet, hi ha coure a tot arreu. Els cables telefònics, a l'enllumenat públic, als polígons industrials... A la majoria d'instal·lacions hi ha material susceptible de ser robat, la qual cosa dificulta, i molt, la feina de la policia es trosseja amb quantitats petites, es treu l'envoltori de plàstic que identifica la procedència d'aquest metall i el ser pelat es fa amb bobines, amb la qual cosa el coure queda net, per dir-ho d'alguna manera, sense cap traçabilitat que indiqui la seva procedència. Això, portat a un gestor de residus en petites quantitats, fa que no es pugui eh, sospitar de la procedència il·lícita d'aquest metall. I aquesta és la dificultat, desgranar de tot aquest coure, quin prové de material robat i quin no.